Hola a tots i a totes. Llegireu el poema d'en Lluís Llach i Grande, Jo sé. Sé que si sento el floc de l'ocell que ho envola, ets tu que en algun racó plores i que com l'ocell ferit, ple de sang al pit, a l'arbre sec un niu implores. Però jo vull ésser, per la teva tristesa, com el polsós i vell armari que guarda els mals records entre la foscor i t'impedeix poder tornar-hi. Però aixecar-te no puc jo. Pas a pas el teu esforç farà, només voler que en aquest teu desert puguin néixer noves branques. Obre els ulls i mira el front. Trobaràs sempre quelcom que vulgui el teu alè, que digui, dona'm fe, vull seguir la caminada. Sé que si enmig del mar veig una gavina lliscant entre l'espessa boira, ets tu que estàs cercant un recer, un empar, un lloc entre les roques. Però jo vull ésser, per la teva incertesa, el cop de vent que trenca l'aire i t'obre l'horitzó per reprendre el vol que et portarà a la nostra platja. Aquest poema és de l'any 1970, que encara estava viu l'animalot, i les coses es deien en segones intencions i entre línies. És l'exemple de l'estaca i l'avi Siset. Aquest poema, o sigui, si canviem el final, però vull ésser, per la teva incertesa, el cop de vent que trenca l'aire i obre l'horitzó per a reprendre el vol que et portarà a la nostra platja. Si traduïm platja per independència s'entén tot. Això el va cantar, va sortir el primer àlbum el 1973 del concert de l'Olímpia i després ha sortit a altres àlbums, Long Plains, el 1992, el 2015 i el 2019.